Benvinguts! Avui treballarem dins el tema d'energia de reacció el que és l'entropia i l'energia lliure de Gibbs. És a dir, treballarem el que s'anomena espontaneïtat. És veure si les reaccions es produeixen per elles soles o cal alguna cosa que les activi. Per tant, per poder treballar l'espontaneïtat haurem de tenir diverses coses en compte, com és l'entropia i també veurem que serà important recordar el que és la variació d'energia. Com que aquesta espontaneïtat depèn d'aquestes coses i el que és la variació d'energia ja ho hem treballat en altres vídeos, anem a concentrar-nos primer de tot en veure què és això de l'entropia. L'entropia, que utilitzem el símbol de S per representar-lo, de forma general és la mesura del desordre que té un sistema. A la naturalesa, els sistemes tendeixen cap al desordre. Per tant, ja podem començar a intuir que si una reacció produeix desordre, tendeix cap a més desordre, doncs aquesta també tindrà més facilitat a ser espontània. Aquesta tendència al desordre segur que algun cop ho heu observat. Per exemple, si jo tinc un sistema on tinc separat dues substàncies, a la que obro aquest sistema i els poso en contacte, el que tendirà el sistema és a barrejar per igual aquestes dues substàncies. Per tant, d'aquí que ho teníem més endreçat, tendirem a tenir-ho desendreçat. El mateix passa, per exemple, si jo dins un dissolvent poso un solut, el que tendirà és a desendreçar-se per dins aquest dissolvent, aquest solut que hem afegit. Doncs tots els sistemes tendeixen a desendreçar-se. Però com mesurem aquest grau de desordre? Doncs com hem dit, en l'entropia podem trobar diferents taules de l'entropia que té cada una de les substàncies en estat estàndard. Però de forma global podem anar imaginant una cosa. Per tenir una entropia igual a 0, què hem de tenir? Doncs la cosa més endreçada, que és un cristall perfecte, i aquest no ha d'estar en moviment, per tant, ha d'estar a una temperatura d'igual a 0 Kelvins. Doncs amb aquestes condicions tindríem que l'entropia és 0. A partir d'aquí, totes les entropies seran positives. No tenim entropies negatives. Si ho pensem una mica en el sentit, és a dir, estar més endreçat del més endreçat que pot estar, no tindria sentit tenir entropies negatives. De forma general, també podem pensar que l'entropia augmentarà si augmenta el volum. També l'entropia augmenta si augmenta la temperatura. Hi haurà més moviment, per tant, més desordre. També, de forma general, els gasos tenen més entropia que no pas els líquids o els sòlids, que estan més endreçats. Per això, el més endreçats de tots seria el cristall perfecte. A partir d'aquí s'aniria desendreçant fins a tenir un gas, que és el que tenen més entropia. I també una altra cosa és que si tenim compostos grans, doncs aquests també tindran més entropia. Doncs amb aquestes indicacions podem tenir una idea una mica general de si s'estarà endreçant o desendreçant el nostre sistema. Ara bé, per saber-ho amb exactitud, haurem d'anar a les taules d'entropies estàndards per cada una de les substàncies que tinguem. Doncs concretament, per tal de calcular l'entropia estàndard d'una reacció, utilitzarem les entropies estàndards dels productes i dels reactius, fent de forma semblant el càlcul de l'entalpia a través de les entalpies de formació, doncs agafant les entropies dels productes menys el sumatori de les entropies dels reactius. Per exemple, si jo volgués calcular l'entropia de la reacció de formació de l'amoníac, doncs aniria a les taules per tal de veure què, doncs utilitzaria aquesta fórmula per tal de calcular-la. En aquest cas tindria dues vegades l'entropia estàndard de l'amoníac menys l'entropia estàndard del nitrogen i 3 vegades l'entropia estàndard de l'hidrogen. Per saber aquests valors aniria a les taules i veuria que hauria de fer el càlcul de 2 per 192,4 menys 191,6 més 3 per 130,7. I això em donaria un total de menys 198,9 joules Kelvin mol. Fixem-nos que en aquest cas no ens dona les unitats en quilojoules com feien les entalpies. Això serà molt important perquè al següent pas barrejarem entropies i entalpies i serà molt important no oblidar-nos aquesta diferència d'unitats. Doncs ara que ja coneixem el concepte d'entalpia i entropia, ja estem preparats per parlar del concepte d'espontaneïtat.
un procés espontani serà aquell que es produeix sense haver-lo d'impulsar per cap acció externa. Pensem, doncs, què voldrà un sistema? Doncs un sistema intentarà assolir l'entalpia mínima, és a dir, baixar al màxim l'energia que pugui tenir, per tant, aquesta entalpia hauria de ser negativa. I l'altra cosa que intentarà també assolir un sistema serà una entropia màxima. Tendeix al desordre, llavors tendirà a que l'entropia sigui positiva. Això és el que li agradaria a un sistema. Per tant, si tenim entalpies negatives i entropies positives, ja veurem que aquella reacció té tendència a ser espontània. Però no sempre tindrem aquestes condicions. Hi haurà altres condicions que no es donaran d'aquesta manera. Llavors, en aquells casos, com podem saber si aquella reacció és espontània o no? Doncs haurem de fer servir el que s'anomena l'energia lliure de Gibbs. Doncs aquesta energia lliure de Gibbs ens relaciona l'entalpia i l'entropia. Per tant, aquesta energia de Gibbs es defineix com a l'entalpia menys la temperatura per l'entropia. Aquí és on hem de tenir molt en compte el que he anomenat abans, que és el tema de les unitats, perquè les entalpies normalment es donen quilojoules mols, en canvi les entropies es solen donar en joules Kelvin mol. Doncs una vegada definia l'energia lliure de Gibbs, definim que quan aquesta és negativa, la reacció serà espontània. Llavors, el que havíem dit abans, si l'entalpia és negativa i l'entropia és positiva, això estarà clar que sempre donarà negatiu. Per tant, en aquestes condicions sempre seran espontànies. En canvi, si l'entalpia és positiva i l'entropia és negativa, això sempre donarà positiu. Per tant, sempre serà no espontània. Això, si voleu, ho podem resumir en una taula que ens servirà sempre per veure-ho clar. Llavors, si l'entalpia és negativa i l'entropia és positiva, és a dir, deixa anar energia i tendeix al desordre, això en donarà negatiu i, per tant, serà espontània, perquè segueix la tendència natural a un sistema. Què passa al contrari? Si aquesta és positiva i l'entropia és negativa, això sempre serà positiu, per tant, mai serà espontani. Però què passa en els casos on no és així? Si no, per exemple, que les dues són negatives o les dues són positives. Doncs aquí dependrà de la temperatura. Haurem de mirar si ens interessen temperatures altes o temperatures baixes per tal que això sigui negatiu. Llavors, si no ho tenim directament així, sempre haurem de mirar els valors d'un i altre i pensar si ens interessa temperatures altes o baixes per tenir l'espontanietat. Si ho resumim, veiem que per entalpies negatives i entropies positives, l'energia lliure de Gibbs sempre serà negativa. Llavors, sempre serà espontània. Passa al contrari si l'entalpia és positiva i l'entropia negativa, perquè aquest valor sempre serà positiu, per tant, mai serà espontani. Llavors, en els altres casos on tinc, per exemple, l'entalpia i l'entropia negatives, el que m'interessarà perquè el valor de l'energia lliure de Gibbs sigui negativa és que aquest, el d'entalpia, sigui major que el de temperatura per entropia. Per tant, el que ens interessarà és que aquesta temperatura sigui baixa perquè sigui espontània. Per tant, només serà espontània a temperatures baixes, encara que haurem de fer servir aquesta fórmula per veure a partir de quina temperatura és espontània. Què passa en el darrer cas, on les dues són positives? Doncs ara ens passarà al contrari. El que ens interessarà és que aquest valor sigui més gran que aquest per tal que ens doni negatiu. Per tant, ens interessarà que la temperatura sigui gran. Llavors, a temperatures altres, en aquest cas, l'energia lliure de Gibbs serà negativa i, per tant, serà espontània. Anem a veure un exemple. Aquí tenim la dissociació del carbonat de calci en òxid de calci i diòxid de carboni. Ens donen les entalpia i l'entropia estàndards d'aquesta reacció. Per tant, ens pregunten si aquesta reacció en condicions estàndards, és a dir, a 25 graus, serà espontània o no. Aquest és un d'aquells casos, com he indicat abans, que no podem veure directament a través d'aquella taula si és espontània o no, ja que les dues són positives. Per saber si fos espontània directament, l'entalpia també hauria de ser negativa. Doncs, en aquest cas, no ens queda altre remei que calcular l'energia lliure de Gibbs per veure si serà positiva o negativa. Llavors, anem a fer aquest càlcul. L'entalpia ens diu que és 178 quilojoules mol.
la temperatura seria 25 graus perquè estem en estat estàndard, però com sabeu hem d'utilitzar els kelvins i més aquí ja ens està indicant que està en kelvins, per tant serà menys 298 per l'entropia que és 165 joules Kelvin mol. Per tant, com que els hauré de sumar, el que faig jo aquí és convertir aquests joules ja en quilojoules i el que faig és multiplicar-ho per 10 a la menys 3, per tant, quilojoules Kelvin mol. Seria correcte també haver passat els quilojoules a joules, però el que és incorrecte és sumar joules en quilojoules i és un dels errors molt habituals. Llavors faig els càlculs i això em dona 128,8 quilojoules mol, per tant m'està indicant que és més gran que 0, per tant no és espontània. Com que no és espontània, la següent pregunta que ens podríem fer és a partir de quina temperatura sí que serà espontània aquesta reacció. Llavors, perquè sigui espontània, això ha de ser més petit que 0. Per tant, perquè sigui negativa, aquesta part ha de ser més gran que aquesta. Com que les dues són positives, perquè em doni negatiu, he d'utilitzar que aquest factor sigui més gran que l'altre, per tant, sabem que aquí em donarà en negatiu l'energia lliure de Gibbs. Per tant, la temperatura per increment d'entropia ha de ser més gran que l'increment d'entalpia. Sempre que es compleixi així, serà espontània. Però si a mi m'interessa trobar la temperatura mínima, el que he de fer és igualar aquesta energia lliure de Gibbs a 0, que serà a partir del moment en què sí que serà espontània. Per tant, igualaré aquest increment d'entalpia menys temperatura per increment d'entropia, l'igualaré al 0 que m'interessa. Llavors, d'aquí puc treure que la temperatura ha de ser igual a l'increment d'entalpia dividit l'increment d'entropia. Aquí hem de tornar a tindre en compte les unitats, que si jo faig servir, per exemple, quilojoules, hauré de multiplicar per 10 a la menys 3 l'entropia i així també estarà amb quilojoules. Llavors, si faig aquest càlcul, em dona que és 1079 kelvins, per tant, és el mateix que dir 806 graus centígrads. Aquesta és la temperatura mínima a partir de la qual aquesta reacció serà espontània. Per tant, veiem que a temperatures altes serà espontània, en canvi a temperatures baixes serà no espontània. Per acabar, també comentar-vos que aquesta energia lliure de Gibbs també es pot calcular a través de les energies lliures de Gibbs de formació dels productes i els reactius. De la mateixa manera que fèiem amb l'entropia i amb l'entalpia, l'energia lliure de Gibbs d'una reacció es pot calcular a través del sumatori de les energies lliures de Gibbs dels productes menys el sumatori de les energies lliures de Gibbs dels reactius. Recordant que aquesta N seran els factors estequiomètrics de cada un de les substàncies que tenim. Doncs fins aquí l'explicació de l'entropia i l'espontanietat. Recordeu que per saber si una reacció és espontània cal tenir en compte l'entropia i l'entalpia. Si teniu qualsevol dubte o qualsevol comentari, si us plau, dirigiu-vos a la caixa de baix. Si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada i sobretot, si us agrada el canal, que el compartiu i que també us hi subscrigueu. Moltes gràcies!